Presenté Moví de Montllor, un obrer de la paraula de Jordi Tormo, un estudi molt personal sobre el poeta, escriptor, actor i cantant alcoyà que ha publicat sempre llibres. Jordi, benvingut. Muchas gracias. Un obrer de la paraula. Presenta, per què aquest títol? Bueno, pues el títol del llibre juga amb el paper que va tenir la paraula en l'obra de l'Ovidi, independentment de que ja fos cançó, cinema, teatre, i sobretot centrant-se en la temàtica principal del llibre, que és la poesia. L'Ovidi, en totes les seues arts, en les quals es va expressar i va treballar, va utilitzar la paraula com el seu mecanisme de comunicació, i d'ahir el títol del llibre, Un obrer de la paraula, perquè l'Ovidi era un obrer de la cultura, però també de la paraula. De la paraula. Conta'ns com va estar la redacció del llibre i com ha estat tot aquest treball de recuperació de poemes inèdits, de treballar en els arxius, en el seu cercle d'amics personals, com ha estat? Bé, jo quan vaig començar a treballar el llibre tenia... Bueno, abans tenia la intuïció de que darrere de la figura de l'Ovidi hi havia un gran poeta, i un gran poeta que encara estava per descobrir. I amb aquesta intuïció vaig començar a capbussar-me en aquelles coses que l'Ovidi va deixar en el seu arxiu personal una vegada es va traspassar a l'altre món. I precisament el que em vaig trobar és amb un creador immens, amb una persona que tenia la convicció de que la poesia era un arma de transformació social i que s'expressava també a través del poema. Restem per conèixer de l'Ovidi més de 400 poemes inèdits, dels quals el llibre en presenta 50, i que formen part del seu arxiu personal, que custodia el seu amic Antoni Miró, en el mas del Sopalmo, i d'altres que, com bé comentaves, amics i familiars es guardaven com un tresor, perquè l'Ovidi els darrers mesos de la seva vida els va regalar a familiars i amics per a tindre'ls com a record. Perquè aquests poemes no s'havien editat encara. No, en el llibre hi ha 70 textos, dels quals 50 són totalment inèdits. Però per què? Per què no se van editar? Pues mira, el primer llibre, el primer poemari que l'Ovidi va escriure amb intenció de publicar és de l'any 74 i es diu Millor boig que viu, i a més en el projecte estava que Estellés fos l'autor del pròleg, però malauradament no es va publicar. Sí que és cert que en vida l'Ovidi sí que va publicar un llibre de poemes que es diu Dels 40 estan, poemes i dibuixos, que va ser l'única publicació que va fer. Jo crec que en part és perquè en aquest país no se sap molt bé si una persona pot ser actor, teatre i cantant al mateix temps i a més poeta. No? Jo crec que l'Ovidi no va tenir l'oportunitat de publicar poesia perquè no li van deixar publicar poesia. Presenten els Ovidi Poeta. Quines característiques té la poesia d'Ovidi i quina és la seva poètica? Pues mira, les temàtiques que tracta l'Ovidi en els seus poemes i les seves cançons, hi ha algunes que coincideixen, ¿vale? La lluita de classes, les seves esperances, il·lusions, estan en els poemes i estan en les cançons. La crítica, la quotidianitat, la vida i la mort, ¿vale? Són temàtiques que l'Ovidi també tracta en els seus poemes. Si bé és cert que en la poètica de l'Ovidi hi ha moltes coses que l'Ovidi mai cantaria en una cançó i que en el llibre es recopilen alguns d'aquests poemes, com cançons de bressol a la seva filla xicoteta, a Jana, o poemes d'amor dedicats a la seva parella els últims anys, a Neus Solsona, i que estan en el llibre i que gràcies a Neus o a Jana podem gaudir i conèixer aquests poemes. Pues són coses molt, molt personals que l'Ovidi li dia a aquelles persones amb les quals es relacionava i tenia una relació afectiva i que són coses que l'Ovidi mai hagués cantat una cançó. Això ho podem trobar en la seva poètica. Enguany celebrem un aniversari al voltant d'Ovidi, però una de les coses que a mi més em crida l'atenció és els autors jovens, com tu en el teu cas, o com Núria Cadenes en una biografia que va fer, o altres editorials que s'han endinsat dins de l'obra d'Ovidi, autors i investigadors joves que no vareu conèixer Ovidi. Què vos aporta Ovidi a tota aquesta generació que no heu conegut Ovidi i el reivindiqueu molt? Jo, per exemple, inclús sent alcoià, com soc d'Alcoi, com l'Ovidi, ningú em va ensenyar en l'escola, mireu, xics, este creador és alcoià, no? Era una figura que, per ser incòmoda en vida, amb el seu traspàs continuava sent incòmode, no? El que sí que s'han trobat és, jo almenys, amb un creador immens, amb una persona que era totalment autèntica, que el van bandejar per incòmode en vida i que tot això el que fa és que el creix a un creador tan autèntic que d'alguna forma
està en interacció amb un mateix, no? Sobretot als més joves que ara vivim una situació de crisi com vivim i que veiem que les seues cançons i els seus poemes i els seus escrits són totalment vigents. És a dir, no ha passat el temps per a l'obra de l'Ovidi. L'Ovidi, quan mor en l'any 95, que naix el mite de l'Ovidi, després ha esdevingut un clàssic i ningú ja pot negar quina és la seva obra, la seva vigència i sobretot la seva aportació a la nostra cultura. Però el Coll és una icona. Però el Coll sempre és una icona. L'ha sigut, sempre l'ha sigut. Una icona fonamental, des dels seus temps de la cassola fins a l'últim moment. Sí, a més, el Coll té una figura que seria doble, no? Se'l recorda com el creador immens que fou i també com el veí de poble que ha sigut i que te'l podies trobar en els bars, en els cantons dels carrers, quan tot i que ell va anar a viure a Barcelona, sempre tornava al Coll i era un veí més del poble. I l'autor d'aquesta bellíssima cançó, que és la Teresa, l'homenatge a Teresa. Mm. Sí, ell va cantar moltíssim al Coll, també va escriure molta poesia dedicada al Coll, que està en el llibre, i segurament ha sigut el millor ambaixador que ha tingut el Coll en la història del poble. Tots els llibres se creen per a gaudir de la lectura i per a transmetre. Però també és obvi que la literatura i cap llibre és innocent. Sempre està la intencionalitat de l'autor i sempre està la mirada del lector. No? I les dues són morals. Quins valors ha volgut transmetre en aquest llibre que el lector que s'apropa per primera vegada o el lector que coneix perfectament la trajectòria d'Ovidi, qui és Ovidi, quan arriba al punt final es queda en quines idees? Pues mira, jo crec que la gent que tingui el gust d'apropar-se al llibre, tant si ha conegut a l'Ovidi com no, es trobaran per una banda un creador immens, no? Que és algo que ja ha sortit amb la conversa, una persona que va fer més de 30 obres de teatre, més de 43 pel·lícules, 13 discos en vida i que va escriure un grapat de poemes en forma de poemari. Qui no conega l'Ovidi es trobarà aquest creador immens. Val? I a més podran descobrir una persona que tenia un gran sentit de l'humor, que era un treballador absolut de la cultura. Es trobaran amb una persona que es va fer que molts de nosaltres coneixerem altres poetes gràcies a la seva veu, perquè l'Ovidi va fer de rapsoda i va dir els nostres poetes de llengua catalana com ningú ho ha fet i ens va apropar aquesta poesia a nosaltres. I sobretot es podran trobar-se més enllà del creador a la persona. Val? Les seues lluites, les seues intencions, les seues esperances també estan en el llibre a partir de la recuperació de fragments d'entrevistes i dels seus escrits personals en els quals l'Ovidi es despullava a l'hora d'escriure. Hem parlat del punt i final, però ara anem a l'inversa, anem a parlar del principi i un pròleg de Feliu Ventura. Sí, un pròleg del cantant i autor de cançons i amic Feliu Ventura, que bueno, per a mi és tot un Ovidi del segle XXI, que és un plaer que estigui acompanyant-me en el llibre i que a més ara, bueno, pues, igual que així a la Fira del Llibre, anem fent presentacions conjuntes en les quals parlem del llibre i Feliu també actua. Això per a mi és tot un plaer poder compartir amb tot un Ovidi el llançament d'aquest llibre. Jordi Tormo, ha estat un plaer parlar amb tu i gràcies per portar Ovidi Montllor, un obrer de la paraula, així a la Fira del Llibre de València. A vosaltres.